Soc en Jordi Garcia, soc professor i us vull presentar el curs de com resoldre els errors de redacció més freqüents. Aquest curs s'adreça a persones que ja esteu a l'escola fent un altre curs, moltes vegades de narrativa, de conte, de novel·la, i que necessiteu un complement per polir aquests textos, és a dir, per no fer faltes, òbviament, per tenir un vocabulari, expressar-vos en un vocabulari més ric, per fer una prosa més natural i més fluida. És un curs en què treballem des de com resoldre els errors de puntuació més freqüents, fins a com evitar les redundàncies, cacofonies, abarrocaments innecessaris, passant naturalment per resoldre alguns problemes espinosos de la llengua catalana, com poden ser els pronoms febles o els gerundis, per exemple. I sempre tot això molt adaptat als textos que vosaltres esteu treballant. Per tant, si estàs escrivint contes, si tens a mig coure una novel·la, aquest curs de com resoldre els errors de redacció més freqüents jo crec que et pot ser molt útil i, per tant, et convido a que t'hi matriculis.